Sens dubte estem en un lloc immillorable, en un dels temples dels nastiquers i nastiqueres, dels tarragonins i tarragonines també, com és el nou estadi. I darrere meu es veu la grada preferent buida, malauradament una de les imatges que hem tingut al llarg d'aquest darrer any, però que a poc anem tornant a aquesta normalitat, estem veient ja la llum al final del túnel i que sens dubte serà molt important per encarar aquesta temporada la primera divisió de la Federació de Futbol, una primera RFF que serà apassionant, molt difícil, molt complicada i que sens dubte doncs, serà importantíssim comptar amb el suport de l'afició al nou estadi. Per parlar-ne d'aquest retorn, tinc dos convidats de luxe amb mi i dos nastiquers, dos tarragonins, i que és un plaer doncs, passar uns minuts amb ells. Doncs en primer lloc saludem a un de les persones responsables, el José Andreu, el director de màrqueting del Nàstic de Tarragona. José, molt bon dia. Molt bon dia, Eric. Molt contents de tindre-us aquí. I també tenim una de les peces angulars d'aquest Nàstic de Tarragona i també el capità del primer equip aquest any, el Joan Unriol. Joan, molt bon dia. Bon dia. José, doncs en primer lloc seré molt directe, molt concís. Per què aquest any toca Nàstic? Primer que tot, agrair la presència del nostre capi, del Joan, perquè ens feia molta il·lusió fer aquesta entrevista per parlar de la campanya del Nàstic, per parlar del concepte Toca Nàstic i del que ens depararà aquest any, fer-ho al costat del Joan, d'una persona de Tarragona, del primer capità del club i una persona que ha tingut unes vivències molt importants en el seu recorregut esportiu, no? I sobretot perquè realment ens pugui traslladar aquella percepció dels jugadors quan un estadi està acompanyat de la seva afició, que compta amb els seus socis, i això és fonamental, no? Llavors, aprofitar doncs, agrair-li al Joan que estigui amb nosaltres. No? Pel que fa al concepte Toca, la veritat és que és un concepte que encaixa molt bé amb la situació actual. No? Portem dos anys que hem viscut estem vivint una pandèmia molt complicada, sembla ser que ara a poc ens retrobem alguna cosa més amb la normalitat, i bé, aprofitar el concepte Toca per integrar-lo en la campanya, on el missatge que volem traslladar és que toca recuperar aquesta normalitat, i recuperar aquesta normalitat passa per també que el Nàstic sigui un canal, un motor d'acompanyament de la gent, de no només del Nàstic, sinó de tota la província, de tot el territori, en poder acompanyar-nos al nou estadi, al futbol i en aquesta temporada il·lusionant, no? Es trobava a faltar, no? Llavors, l'afició durant aquest any que amb la pandèmia doncs, ens ha canviat a tots la vida, hem hagut de veure els estadis buits. Joan, no sé, la teva primera temporada aquí al club, que vas retornar del Lleida, com ha sigut i com la valores? A veure, jo primer de tot donar les gràcies, sempre ho he dit al Nàstic, no? per tornar a casa després d'aquest any doncs, orgullós, no? De poder ser el capità de tot un Nàstic, no? Gràcies als companys i també gràcies al club, no? Per facilitar tant les coses. I després com a jugador, què tinc a dir? Jo he vist el Nàstic, l'estadi, el nou estadi ple, vivint coses molt boniques, no? I l'any passat no va poder ser, vam fer una temporada, crec que notable, però bueno, ens vam quedar a les portes, està més que oblidant, no? I esperem que aquest any pues, sigui una gran temporada, no? I que puguem pues, un altre cop atrapar els socis, perquè jo sempre he dit que el soci i l'aficionat del Nàstic és molt proper, té un sentiment de club, no? I al final és una ciutat de futbol. I José, quin és l'objectiu d'aquesta campanya? A quants socis voleu arribar amb aquest Toca Nàstic aquesta temporada, la primera RFF? Bé, volem ser prudents i no estancar-nos en comunicar una xifra exacta, no? Però sí que és veritat que amb el producte que ofereix aquesta temporada al Nàstic a través de la competició de primera del Real Federació, on tornem a competir en àmbit nacional, on tornem a tindre equips de primer nivell amb una competitivitat màxima, crec que sí que ens podem mullar una miqueta jugant, no? I dir que la xifra que realment ens agradaria, tot i que acabo de dir que no la diria, però crec que l'hem de dir, són els 6.000 socis, no? És a dir, els 6.000 seguidors que puguin comptar amb el suport als jugadors des del dia 1, i estem convençuts que realment amb aquesta dinàmica que portem i de més es pot assolir aquest objectiu. I per tu, Joan, què suposaria tenir el nou estadi amb 6.000 persones, que a poc a veure, si jo espero que sí, no? Com diu el José, jo espero que arribem als 6.000 socis. Jo crec que la gent té ganes de vindre al nou estadi, la gent té ganes de vibrar amb els jugadors i té ganes, no? Llavors jo crec que es donarà, i jo com a jugador els demano que omplin el nou estadi, perquè això facilitarà moltes coses, no? Al final
tindre la gent de costat, pues, te facilita les coses i després com a jugador pues, te sents molt més arropant, no? I com t'he dit abans, l'afició del Nàstic és sentiment, no? És com si fos el club seu, no? Som fiels al club. José, et volia preguntar també una qüestió que no defugeix de la realitat de tothom, que és que la pandèmia doncs, ha sigut un escreix per tothom i per la realitat també del Nàstic, però també vosaltres esteu impulsant a que la gent pugui venir al nou estadi. Amb quins beneficis es pot tenir el soci aquesta temporada amb aquest toc a Nàstic, amb aquesta campanya que esteu encetant? Bé, la veritat és que entenem molt la situació que s'està vivint i som molt conscients de la pandèmia, l'afectació que està tenint per tothom. Des del club sempre intentem trobar les fórmules, les millors fórmules adients perquè el soci realment es senti identificat. També hem de tindre present que tot això ha d'anar acompanyat de la sostenibilitat del club, que és fonamental trobar un equilibri de tot plegat, però sempre buscant i trobant i treballant per tota la gent del Nàstic, no? Per tots els socis, per ficar les màximes facilitats perquè així pugui ser. Tenim molta varietat de preus, tenim moltes promocions a les que la gent del Nàstic es pot adherir. Creiem que és una oportunitat molt important, no? Hem de recordar que tots els socis del Nàstic que l'any passat estaven amb el club, disposen d'un abonament daurat, no? Aquest abonament daurat, recordem que el poden traspassar algun amic, algun familiar, algun conegut, perquè puguin disposar de les mateixes condicions econòmiques que el soci disposarà aquesta temporada, no? Amb els preus de 200 euros tribuna, 120 euros preferent i 80 euros gol, no? I 60 euros grada d'animació. Tot això acompanyat de que si es vol vincular amb el famós Pack Family que portem impulsant des de les darreres temporades, doncs bé, els preus, si fem els càlculs, surten molt avantatjosos per poder realment sumar-se al projecte i acompanyar el Nàstic a que assoleixi l'objectiu aquesta temporada. També no només això, sinó que també adaptat a la realitat també de la temporada 19-20 que es va haver de clausurar el mes de març per al confinament domiciliari, també es poden aprofitar aquests avantatges d'aquesta temporada, si més no compensar al públic que no va poder veure aquells darrers partits de la temporada 19-20 que es va suspendre. Totalment d'acord. Nosaltres, tenint en compte la situació que també pateix el món del futbol, el sector, la indústria, hem trobat també fórmules perquè realment les persones que en el seu dia doncs, van formar part aquestes darreres temporades i no continuen amb nosaltres, que esperem que siguin molt pocs o gairebé cap realment, perquè volem que continuïn amb el projecte il·lusionant del Nàstic, doncs també tenim alternatives perquè realment se'ls pugui retornar el producte que en el seu moment van contractar amb les entrades de futbol per poder gaudir, no? Però bé, esperem que aquest cas no es dongui i realment doncs, tots puguin continuar formant part del Nàstic, no? Que és el que volem. José, quins són els ingredients que necessita l'afició del Nàstic per reenganxar-se al club, per reenganxar-se aquesta temporada a l'equip, que si més no ja ho està mostrant també, com ho va fer la temporada passada, aquells últims partits que va poder assistir al nou estadi. Jo crec que els dos ingredients claus és tindre un bon producte, i en aquest cas el que ofereix la Primera Real Federació és un bon producte, i això és molt important, perquè el Nàstic tornarà a estar present en àmbit nacional, i això és fonamental, se'ns torna a donar l'oportunitat, no?, de lluir l'escut i el territori arreu del país i també l'equip, que hi hagi més enllà de la vessant esportiva persones supercompromeses amb el projecte i persones de molta proximitat amb la afició i amb la gent de Tarragona. Portem una proactivitat molt bona des de l'inici de temporada, sortint a fer les presentacions al Mercat Central, sortint a fer les presentacions a la botiga de l'Avinguda Catalunya del nou estadi, del Nàstic. Estem tenint un dinamisme i una proactivitat molt bona i ens encanta veure com està connectant el primer equip amb la gent del territori. I això és fonamental, no? I aquesta essència realment és un factor determinant per l'equip i per l'afició i creiem que aquesta conjuntura i anar de la mà i alineats les dues parts és un ingredient clau i essencial, no? Tu, Joan, com ho veus, sent de Cambrils, com veus que la gent pugui arrelar-se al territori, ser del Nàstic, no? I ser important també en aquest cas. Et tinc que dir que jo veig a la plantilla, tant l'any passat com aquesta, que hi ha gent de casa, gent que ho portes dins, no? Que és normal perquè ets de la casa, perquè ets d'aquí, però la gent que ha arribat, que fa ja dues temporades que està aquí, o inclús tres, de sentiment propi, no? Perquè és el que et dic, al final, jo sempre ho he dit, el Nàstic t'adona moltíssim, estem parlant d'un dels millors clubs, tu veus clubs
Porai, amb tot el meu respecte, que no té a veure amb el nàstic, i nosaltres som uns privilegiats dins de la categoria que estem. Ja no et dic l'any passat, que l'any passat érem més que privilegiats, no? El que et dona un nàstic. No? I llavors el que et dic, al final tothom veu que on estem som uns privilegiats dintre de les dificultats que hi ha, i que t'ho pot dir el José, que al final portar un club no és gens fàcil, i de sentiment propi. No? I llavors jo, com a plantilla, com a jugador de la casa i veient el que hi ha, la veritat que content, perquè veig que la gent s'ho sent seu, no? I això ajudarà també que l'aficionat vegui que entre els seguidors, entre el soci i entre el jugador, hi haurà un sentiment molt proper, no? Perquè tu, Joan, t'anava a preguntar, més de 150 partits a primera divisió, 34 anys, i sembla que siguis en edat, en el teu àlgid, en punt àlgid de la carrera, què et queda per fer? Pujar amb el Nàstic de Tarragona i retirar-me al món professional amb el Nàstic de Tarragona, no? I després, jo sempre ho dic, no? Jo faig el meu treball disfrutant dintre de l'exigència, del compromís, no? I no sé fer una altra cosa, no? Llavors estic aquí, i el que demano per mi ho demano també pels altres, que al final som uns privilegiats i hem d'estar compromesos a la causa, i això amb disciplina, compromís, esforç, ho hem de treure endavant, no? I vull veure el Nàstic a segona mínim, no? I ojalà dintre de poc, ojalà tornar a veure un ascens com vaig viure jo, que tenia 18 anyets, a primera divisió, no? Però anem pas a pas, i el Nàstic que menys que no estigui a segona, no? Doncs, José, no sé quines sensacions teniu, perquè vau començar aquesta campanya fa dues setmanes. Com ha respost la gent a aquestes dues primeres setmanes que vau engegar la campanya? La veritat és que estem molt contents. La resposta sempre és positiva, no? I els últims dos darrers anys ens hem recolzat molt amb el soci perquè ens acompanya en l'elaboració de la campanya, no? Portem fent les dues darreres temporades els anomenats Focus Group, on convidem diferents socis i sòcies de l'entitat, de diferents ubicacions, de diferents categories, perquè fem una jornada de treball conjunta on els expliquem una miqueta el tancament de la darrera temporada, les percepcions per aquesta, una miqueta les propostes per la següent temporada, i ens ajuden a acabar de perfeccionar, inclús també elaboren propostes de valor que ajuden molt a que la campanya sigui un èxit, no? I per tant, quan treballes un producte de la mà del seguidor, en aquest cas dels socis i sòcies del Nàstic, l'èxit està assegurat, no? I està garantit. Per tant, molt contents de que també ja hem superat la xifra de 2.000 socis aquesta mateixa setmana, i per tant, a seguir sumant, la veritat, molt contents. Tu, Joan, com tens les sensacions del soci, del que hagis pogut veure a l'entorn? El que diu el José, i és molt bo que en dues setmanes haguem superat els 2.000 socis, i jo confio, ja t'ho he dit, al final són gent fiel al seu club, a la ciutat, i jo crec que arribarem als 6.000, inclús crec que els passarem, no? Perquè aquesta temporada, parlant en la vessant també esportiva, sí que és veritat que hi ha hagut marxa sensible, com és el cas de Brugui, però s'han fet moltes incorporacions en aquest sentit. Yannick Buila, que venia del Saragossa, Aitami, un defensa molt experimentat, també tenim Pol Bradal, el cas de Pablo Fernández i de més. No sé com veieu l'equip aquesta temporada, Joan, en aquests també partits de pretemporada que heu encetat i per aquesta nova temporada. Mira, per començar, crec que tenim una plantilla molt versàtil, no?, de diferents jugadors, que això ens pot donar moltes possibilitats, molt bons futbolistes, jugadors que coneixen molt bé la categoria, jugadors amb molta experiència, i això ens anirà molt bé, no? Hem de recordar que aquest any ja són 38 jornades, no en són 26 com l'any passat, no? Llavors necessitarem de tothom. Venim d'un entrenador que ha canviat bastant la filosofia, amb la que estem intentant entendre la seva filosofia de joc, que les coses estan anant bé, i la veritat que jo molt content dels companys que han arribat, de que els companys que hagin seguit també, no? I crec que tenim un molt bon equip on podem lluitar per estar a la part alta, no? Per l'objectiu del club, que és pujar a segona A, no? Perquè com a aficionats, tu, José, Joan, com sentiu que també s'està apostant molt per la gent de casa, de la Pobla, que estan pujant a poc a poc, aquell juvenil també de Felip Ortiz, que va fer una gran temporada, com valoreu que cada cop el Nàstic estigui pujant aquesta gent de la casa, i sobretot tu també, Joan, quan vulguis dir-ho, perquè tu vas estar-hi allà a la Pobla i saps el que és pujar amb els juvenils, amb el filial, i després anar al primer equip. Mira, jo com a jugador sempre he dit que el Nàstic és i ha de ser referència aquí a la província de Tarragona amb el tema futbol base, perquè crec que al final ho té tot, no? Per ser un dels futbol base més potents, ja no et dic l'àmbit d'aquí de la província, perquè ho és, sinó de ser un futbol base molt potent a el que és Catalunya, no?
Està clar que estem parlant que hi ha el Barcelona, l'Espanyol i això, però després el Nàstic té tot el potencial per tenir un futbol base de lo millor que hi pot haver a Catalunya, no? Crec que s'està treballant molt bé, ja ho has dit tu, l'any passat amb el juvenil, tant del Dani, que després el va agafar el Felip, i tant el filial de la Pobla, no? I es veu amb els nanos que pugen al primer equip, no? Que són nanos que jo vaig pujar al primer equip i sempre ho he dit, jo estava molt verd, jo no tenia disciplina ninguna, de veritat, jo era molt verd, jo veig ara els nanos, tant Karim, tant Òscar Sanz, tant el Òscar Romero, els que pugen, els Montis, venen trepitjant fort, són els jugadors de futur del club, no? Llavors és perquè s'està fent un molt bon treball des del futbol base cara al primer equip, no? I això és un escaparate també pel club, no? I el club, a veure, hem de ser conscients de que el club ha de treure bons jugadors pel primer equip i també possibles ventes que poden facilitar que el club tingui uns ingressos, no? Mm-hmm. Molt important, llavors, aquest projecte, José, com a seguidor del Nàstic. Jo és que m'alineo totalment al missatge del Joan. Veure gent de la casa i gent del territori que puja amb la Pobla, que puja amb el primer equip, és pell de gallina, i és el que s'està treballant. I els darrers anys, no és que ho diguem nosaltres tal, sinó que les dades ho corroboren, no? Està pujant molta gent de baix al primer equip, a la Pobla, i això són missatges que fan que el projecte vagi agafant cada vegada més forma, no? Res a dir amb això, supercontent i feliç de veure gent defensant els colors del Nàstic. Això és el que també, doncs, a tots ens agrada i ens motiva molt, no? Doncs, nois, ja per anar acabant aquesta xerrada de nasticarisme, de tarragonisme, que sens dubte toca Nàstic, quin és el desig que teniu per aquesta temporada que tot just comencem? Començo jo, com a futbolista, com a capità, com a tarragoní, com a cambrilenc, pujar amb el Nàstic a segona. Seria, per mi, un somni, seria un altre cop tornar al club on ha d'estar, que crec que ha d'estar en mínim en aquesta categoria, i com a jugador, pues, ja t'ho he dit, acabar el món professional amb el club de casa, no? Això seria per mi el millor, el que desitjo, i crec que l'equip està capacitat per aquest pas endavant, no?, per poder assolir aquest ascens. A mi, Eric, el Joan m'acaba de treure també el desig, no? Perquè l'ha dit clavat, no? I difícil de millorar, però per dir-ho en unes altres paraules, jo diria que la província de Tarragona recuperi la seva presència en el món del futbol professional. Fonamental. Sabem els beneficis que aporta, directes i indirectes, que un equip com el Nàstic competeixi en àmbit nacional, per lo que és el territori, i me quedo amb aquest somni, no?, de que puguem recuperar la presència del club en àmbit de futbol professional. I una altra cosa, veure el Presi a son pare a les dutxes, tot mullat, celebrant-ho. Que pobre, algun dia li agafarà un infant. Aquella serà una molt bona imatge. Doncs jo, deixa'm acabar, que ja que n'ha fet una altra, també en faré una altra. Que realment puguem tornar a veure aquest estadi ple de gom a gom amb tota la gent del Nàstic, que vivint els millors moments d'aquesta temporada, que estem convençuts que hi seran i que els gaudirem des del principi, amb la màxima companyia possible, que sempre, doncs, dintre de la normalitat, no?, de la gent del Nàstic, que això és clau. No sé si, Joan, vols acabar amb una altra? No, vull acabar el que has dit, que al final jo com a jugador també vull veure un altre cop l'estadi, el nou estadi, ple, i veure l'aficionat del Nàstic, que sempre ha sigut fiel al seu club, perquè ho porta dins, i jo estic seguríssim que superem la barrera dels 6.000 i que veurem un nou estadi de gom a gom vibrant amb els seus futbolistes i nosaltres disfrutant de la nostra afició. No? Mm-hmm. Doncs amb aquesta xerrada de tarragonisme, de nasticarisme, agafem els vostres desitjos i al final de temporada tant de bo es faci en realitat i tant de bo puguem veure, com m'heu dit, un estadi ple, un nou estadi ple, perquè ho necessitem ja després d'un any, perquè el futbol sense la gent, doncs, és menys futbol. S'ha seguit competint i heu seguit competint de valent, com sempre seguirà el Nàstic, i estem atents a tots els vostres desitjos i així ho desitgem. I força Nàstic i força Radio Ciutat de Tarragona. I després, doncs, moltes gràcies per l'invitació i segur que anirà tot bé. Toca Nàstic i força Nàstic. Toca Nàstic, toca Tarragona.